Pel poder de Ra! Us presentem pel vostre goig i plaer una exòtica aparició portada de terres llunyanes. Us oferim aquesta flor del desert tan exquisida. Examinem-la, aquesta flor del desert. Sembla més una cobra. No ets un bon encantador de serps. És per això que te l'ha regalat. No, t'ho agraeixo, però... Ningú no em regalarà a ningú. I menja un mocós de palau arrogant i malcriat. Permetràs que et parli així? Has de respectar com cal un príncep d'Egipte. Et demostro tot el respecte que et mereixes. Deslligueu-me! Exigeixo que em deixeu anar! Quieta! Deixa'm anar! Com vulguis. Vosaltres, eixugueu-la bé i quan acabeu, porteu-la a les cambres de Moisès. Si a vos us sembla bé, pare, la meva primera decisió serà nomenar Moisès arquitecte reial en cap.